Exercicis de columna lumbar 3. Els objectius són reduir el dolor o les molèsties de l'esquena, guanyar mobilitat i enfortir la musculatura per poder tornar a les activitats laborals i esportives. És recomanable fer activitat física aeròbica amb regularitat. Mentre realitzeu els exercicis, podeu notar tibantor, però no dolor. Seguiu les instruccions del o de la vostra fisioterapeuta pel que fa al número de repeticions, freqüència i duració. Exercicis estirats o estirades. Estirats boca amunt amb les cames doblegades, amagueu la panxa durant uns segons i descanseu. Amb les cames doblegades, gireu els genolls cap a un costat i l'altre. Estireu-vos boca amunt amb els genolls flexionats. Porteu un genoll al pit i després l'altre alternativament. Mantenint el genoll contra el pit, estireu la cama contrària. Torneu a la posició inicial i canvieu de cama. Amb els genolls doblegats, aixequeu la pelvis del llit tot el que pugueu sense dolor. Agafeu-vos la cuixa i estireu el genoll portant el taló cap al sostre. La punta del peu ha de mirar cap a vosaltres. Creueu un peu per sobre del genoll contrari. Després, amb les mans, apropeu el genoll cap al pit. Feu el mateix amb l'altra cama. Ara, acosteu-vos a la vora del llit i agafeu-vos el genoll de dins. Deixeu caure l'altra cama per fora del llit fins a notar tibantor. Estireu-vos de costat amb la cama de sota doblegada. Deixeu caure la cama del damunt per fora del llit. Mantingueu l'estirament. Exercicis de 4 grapes. Encorbeu l'esquena, arrodonint-la i abaixeu el cap. Torneu a la posició inicial. Després, realitzeu el moviment contrari, arquejant l'esquena alhora que aixequeu el cap. Aixequeu un braç i la cama contrària a la vegada. Torneu a la posició inicial i repetiu el mateix amb les extremitats contràries. Porteu la pelvis cap als talons i abaixeu el cap. Mantingueu l'estirament de l'esquena. Estirats boca avall, recolzeu-vos sobre els avantbraços i els peus. Aixequeu la pelvis del terra, procurant que el cos quedi en línia. De costat, recolzeu-vos sobre l'avantbraç i els genolls. Aixequeu la pelvis del terra. Si podeu fer-ho més intens, realitzeu l'exercici sobre els peus. Exercicis asseguts o assegudes. Col·loqueu els polzes als costats de la columna i empenyeu-los endavant arquejant l'esquena. Mantenint aquesta posició, aixequeu un genoll i l'altre alternativament. Ara, en comptes d'aixecar els genolls, estireu una cama i l'altra lentament, sense modificar la posició de l'esquena. Amb els peus separats a l'amplada dels malucs, doblegueu els genolls com si volguéssiu seure. Mantingueu l'esquena el més recta possible. És molt important que feu els exercicis durant el temps que us indiqui ell o la vostra fisioterapeuta i que seguiu les instruccions que us doni.